Soc Pilar Almeria, actriu i membre de la companyia Teatre Micalet. El 1 de maig, Dia de les Treballadores i Treballadors arreu del món, és una jornada de solidaritat i reivindicació de la importància de la classe treballadora. Vull donar les gràcies especialment a totes les treballadores i treballadors que ens estan atenent durant aquesta crisi i que han posat per davant el bé de la societat al seu propi. La feina dels artistes també és un treball, però a voltes és difícil de fer-ho entendre a la societat perquè és un treball vocacional que ens fa gaudir molt. Però és un treball necessari per a la societat. Per tot això, ens encoratgem des del món del teatre a seguir lluitant per remuntar els efectes adversos d'aquesta pandèmia. Seguirem treballant per visibilitzar la nostra condició de treball indispensable per a la societat. I quan tot això passe, què passarà? Ens tornarem a veure als teatres. El món del teatre és imprescindible per crear persones crítiques que col·laboren en un canvi econòmic i social ara més necessari que mai. Un altre model econòmic i social és necessari i unides el farem possible.